Benvinguts i benvingudes al nostre podcast RB Talks. Avui descobrirem la història de la persona que ha convertit la seva formació en un projecte d'èxit. Avui ens acompanya l'Alba Valero, creadora de l'empresa WoDesign. L'Alba va estudiar aquí a l'Institut Ramon Berenguer IV i avui lidera una empresa. En aquesta entrevista descobrirem com va començar, com va aconseguir els seus clients, què recomana als estudiants que volen començar a emprendre i moltes més coses. Alba, gràcies per ser aquí. Comença explicant una mica qui ets. Bueno, jo soc Alba, vaig estudiar aquí al Ramon Berenguer batxillerat artístic per casualitat, perquè no... Bueno, vaig decidir a última hora fer això i vaig acabar aquí. I, bueno, la veritat és que l'experiència va ser molt guai. També vaig començar, no sabia ben bé, o sigui, no sabia on anava a acabar la meva carrera perquè jo no vaig estudiar, o sigui, no vaig començar estudiant comunicació, ni màrqueting, ni res. O sigui, jo vaig fer disseny d'interiors, que no té res a veure amb la feina que faig ara, però, bueno, de vegades la vida és una mica així, no?, que jo, per lo menos, em deixo portar i que venga lo que tenga que venir. Sí, tota la raó. Bueno, començarem una mica preguntant-te pels teus inicis. Com recordes la teva etapa a l'institut? Bueno, jo m'ho vaig passar molt bé, la veritat, a l'institut, perquè anava a estudiar tecnològic i vaig acabar fent artístic i, clar, d'una cosa que és com molt, bueno, per mi, molt quadriculada, no?, que 2 més 2 són 4, a fer artístic doncs em va canviar, no sé, els meus companys va ser genial, va ser una època, la veritat que recordo molt guai, molt divertida. Molt bé. També teníem, bueno, et volem fer la pregunta de, després de l'institut, què vas fer, on vas estudiar? Jo després, bueno, vaig fer selectivitat i vaig estudiar disseny d'interiors a Eina, perquè quan jo vaig estudiar disseny no hi havia disseny públic, o sigui, anaves a una privada o feies 2 anys només i bueno, i allà és on vaig conèixer la meva sòcia, que és amb la persona que actualment treballo i tinc l'empresa. Vale. I vas tenir por abans de començar a crear la teva empresa? Bueno, la veritat és que va ser tot una mica com va anar venint sol, o sigui, no va ser la idea de voy a crear mi empresa, o sigui, no estava en els meus plans. El que passa que quan vaig acabar la primera carrera estàvem en una gran crisi que no hi havia feina, clar, jo havia fet disseny d'interiors, la construcció havia caigut, no es podia fer ni pràctiques, o sigui, perquè tothom estava tancant. I bueno, doncs amb la meva actual sòcia vam dir, bueno, pues, com no hi treballo, ens posem un nom i si surt alguna cosa doncs anem fent juntes. Sempre ens havien dit que fèiem molt bon equip i bueno, va ser una mica tot així, pum, pum, pum. Com no hi havia feina, doncs vaig decidir començar un grau nou, i llavors aquí vaig començar a fer comunicació, perquè veia que la construcció estava com caient, que no sabia si això sortiria o no sortiria o canviaria, i llavors aquí va ser com els inicis a començar en el món del màrqueting, de la comunicació, del disseny gràfic, i al final, doncs mira, tot va anar venint sol. Guai. Val. Bueno, ara aprofundirem més una miqueta a la teva empresa. Bueno, ens has explicat una mica com va néixer aquesta idea i ara et preguntaré, bueno, com vas aconseguir els primers clients a la teva empresa? Doncs mira, va ser també casualitat, perquè bueno, ja ens vam posar el nom, no? Com us he dit, aquest nom, bueno, vam dir, bueno, vamos a hacernos un logo, no sortia mai i al final, quan ho teníem tot com mig encaminat, el nom estava agafat per a un altre estudi de comunicació i vam dir, pues, s'ha de canviar, i va ser canviar el nom, que és l'actual, bueno, ara és WO només, abans era WoDesign, WO, i tot va començar a sortir com molt ràpid, el primer logotip, un dia estàvem, bueno, tot va començar un divendres, que estàvem prenent alguna cosa amb els amics i vam fer una foto, la foto viernes, i va ser foto viernes i bueno, no sé, va tenir com molts likes i vam començar cada divendres a fer una foto i aquesta foto va començar a fer-se com coneguda, ens van començar a trucar perquè anéssim als comerços a fer la foto i d'aquí, doncs, el primer client havíem fet alguna cosa d'algun conegut,
petit logo i no sé què, però el primer client com ens han trucat va ser l'agrupació de comerç d'aquí de Santa Coloma, que van veure la nostra fotoviernes, que li dèiem, i ens van trucar per proposar-nos un projecte, que com col·laboràvem amb el comerç i tal, que si volíem, com, un client, ens han trucat, fa increïble. I aquí ni érem encara, o sigui, érem un nom, però no érem autònomes, cadascuna tenia la seva feina, no érem res. I d'aquí va començar tot, una persona, una altra, un parla bé de nosaltres, boca a oreja... Bueno, un inici molt interessant, de debò. Bueno, de vegades, no sé, que ja ho he dit, que jo no m'havia plantejat, o sigui, la meva idea era treballar en un estudi, agafo experiència, però clar, nosaltres vam començar, bueno, com si surts aquí et muntes la teva empresa, o sigui, clar, ens hem ficat una d'hòsties perquè coses que aprens d'una altra persona que t'ensenya, nosaltres les hem après d'error, així no, error, i ara ja, clar, són molts anys i ja no cometem els errors al principi, però bueno. Bueno, també ens agradaria parlar d'esperat d'inici, com ja has dit, i com ha anat durant aquest temps evolucionant l'empresa. Si pots explicar una miqueta. Evidentment, al principi, ara jo miro cap enrere i ara em sembla de xiste, no? El que fèiem. O sigui, clar, em sembla de, mare meva, com vam sortir d'això, com ens vam ficar en això i ho vam poder fer, perquè, clar, jo ho dic, hem plorat molt de ficar-nos, o sigui, crec que això ens ha caracteritzat sempre de que no hem tingut por de ens proposen això, vamos, ja sortirem. Com ho faré? No lo sé, però ja sortirem. I al final sempre hem sortit i hem après moltíssim. Clar, ara el nivell està en què abans treballàvem amb empreses molt petites, que gràcies a aquestes empreses hem pogut créixer, però clar, ara estem treballant amb multinacionals, amb empreses molt grans, i l'altre dia quan em van dir la primera vegada, ¿estás preparada para hacer un anuncio en la tele? Va ser de, bueno, sí, he podido con todo, sí, puc fer un anunci ara, però clar, ha sigut tot com en escala, no? Mica en mica, i ara venim com cada cop projectes més grans que sí, a l'inici hagués arribat un projecte com els que estem fent ara, hagués sigut impossible. O sigui, no haguessin sortit perquè no sabíem com fer les coses. També parlar que ara mateix, amb l'èxit que teniu, quin tipus de clients esteu acostumats a tenir? Doncs tenim una mica de tot. Tenim empreses petites que nosaltres, jo sempre dic que som unes mindundis, o sigui, som un estudi molt, molt petit, o sigui, que produïm, que sí que fem moltíssimes coses, però són petites. O sigui, comparant amb les grans agències, nosaltres som, bueno, jo sempre dic, som una pequeña gran empresa. O sigui, som una empresa molt petita que treballa amb empreses molt grans de milers de treballadors. I, bueno, fem una feina com molt cuidada, molt especial, això li agrada molt al client, o sigui que tractem cada projecte com si fos nostre, ja sigui un empresari així de petit, que sigui ell sol, com si és una multinacional, o sigui, fem cada projecte nostre, el tratem amb molta cura, amb molt d'amor, i jo crec que això al final el resultat es nota, perquè es noten resultats, doncs, és la meva opinió, no és la meva feina, no parlaré malament, però es noten resultats com molt cuidats, amb molt de mimo, i això als clients, això s'està perdent molt, perquè les agències molt grans és com, aquí se va a saco, i per aquest caliu de la petita empresa. Sí. Moltes gràcies. I també volíem dir que treballeu diversos àmbits i volíem saber amb quines us trobeu més còmodes. Això ho hem parlat molts cops. Jo crec que ara també ha anat canviant amb el temps. Abans ens sentíem còmodes amb reformes, sí que és veritat que ens movem més fàcilment en el món de les empreses. A mi no m'agrada, sincerament, dissenyar la casa de ningú. I cada cop és el que menys fem. Disseny d'interior s'ha quedat aquí com... Ho fem com a favor, ja. O sigui, un client que és gran i ens diu... que ens dona molta feina i ens diu ostres, ens podries fer les oficines a... Vale, ho fem, perquè ja així tot té com molt de sentit. Però és que ni ho posem a la web, ni ho diem, ni fem promoció, perquè estem i ja és com el nostre ecosistema, no? El món de la comunicació, les xarxes, la creació de contingut, que
que ara mateix el contingut és com molt híbrid, perquè ja es fan poques grans produccions, però es fa moltíssima creació de contingut, que no és... O sigui que ara jo no entenc la creació de contingut com una persona que sube coses en redes. O sigui, les empreses necessiten aquest contingut professional. I crec que ara mateix és on més ens movem i on hi ha molt mercat. Molt bé. Ara ja hem parlat una mica de l'empresa. Ara voldria fer-te una pregunta ja més cap a la gent que ara està començant a emprendre en negocis. Què li recomanes a aquella gent? Què li diries a aquella persona que vol començar a emprendre? Doncs li diria que fàcil no és. O sigui, que hi ha molta gent que té la idea de pues trabajo para mí, no és fàcil emprendre. O sigui, hi ha gent, hi haurà persones que li ha sortit, com li ha vingut tot així, tot superfàcil, és duríssim. I emprendre sol o sola, o sigui, com una persona sola, encara més. O sigui, jo he tingut la sort de trobar una sòcia increïble i emprendre en companyia no té res a veure perquè tens sempre una persona amb qui parlar i que està passant el mateix que tu. O sigui, no et trobes sola de dir, i ara què hago? O sigui, no, tens la decisió amb una altra persona, si has de plorar, plores amb l'altra persona, perquè hi ha moments molt, molt, molt durs en emprendre. Perquè, jo crec que aquí a Espanya i Catalunya encara, o sigui, no tenim moltes facilitats, o sigui, perquè has de pagar moltíssims impostos des del principi, llavors ningú t'ensenya tampoc, perquè cada empresa és un món, o sigui, sí que hi ha programes que et recolzen, però al final, no és fàcil perquè, clar, el mercat ja està molt saturat, hi ha moltes empreses que són molt semblants sempre a la teva, i és trobar una mica la teva essència, com has de tenir molt clar què és el que vols i on vols, ser molt sincer amb tu mateix i on pots arribar, i no tenir por, i treballar moltíssim. O sigui, són hores i hores i hores i hores, i quan una cosa no et surt bé, ho tornes a intentar, i si no et surt bé, ho tornes a intentar, i et caus i et tornes a aixecar, i encara, a dia d'avui que sí que tenim clients i que la cosa va bé, encara hi ha coses que surten malament, i hi ha moments de dir, lo dejo porque no puedo más, però al final també té moltes coses bones. O sigui, quan ve un client o una persona agraïda i et diu sois lo mejor que me ha pasado, lo mejor que me he encontrado, doncs això dius, ostres, vale la pena. Sí, totalment d'acord. Al final, l'esforç, sacrifici que té al començar a emprendre o a crear el teu propi negoci només el veus tu, no la gent de fora, i ho veus tu. Després, sempre s'ha dit que el màrqueting té moltes sortides. Creus que és així? Que és fàcil guanyar-se la vida actualment amb el màrqueting? A veure, jo de màrqueting, clar, és que aquí el gran dilema. El màrqueting no és comunicació i comunicació no és màrqueting, o sigui, no té res a veure. Sí que la gent les confon molt i s'ajuden l'un a l'altre, perquè el màrqueting necessita comunicar, però no comunica, o sigui, és molt estrany, o sigui, llavors jo al màrqueting, o sigui, en si mateix no em dedico, però sí que treballo amb els departaments de màrqueting i normalment és qui em fa l'encàrrec. O sigui, doncs, màrqueting necessita vendre aquest nou producte que ha sortit ara al mercat. Com ho vendrem? Doncs m'arriben i em diuen, mira, jo tinc això, com ho venc, no? Vull transmetre això i que pensin que em tinguin com... I et diuen el que volen aconseguir. I jo busco l'estratègia per aconseguir això i que les vendes pugin. Llavors, en el món del màrqueting i la comunicació hi ha feina? Bueno, hi ha feina, però també hi ha molta competència. O sigui, s'ha de ser realista. Si treballar bé la comunicació, doncs, o sigui, si treballes bé, hi ha moltes oportunitats. El que passa que també crec que hi ha molta gent
i per això crec que embruten una mica tot el sector, i és gent que no té formació, que no s'ha format i que, doncs me voy a dedicar al marketing porque aquí hay mucha salida. No, o sigui, t'has de formar i has de saber i al final has de ser un expert en marques i en com comunicar la marca i en com vendre productes, i això s'ha de practicar i s'ha de formar. Llavors sí que crec que hi ha molta gent que, bueno, jo les dic los vendehumos, que es fiquen en un sector que creuen que és fàcil i llavors crec que li treuen molt de prestigi a la feina que fem. Llavors, bueno, sempre dic que amb una bona formació i amb experiència sí que hi ha oportunitats, hi ha moltes, perquè hi ha mucho vendehumo. Vale, molt bé. I ara ja última pregunta per acabar. Volíem preguntar-te quins projectes us han donat més visibilitat i com ho vau aconseguir. Projectes que són... És que de vegades la nostra feina és una feina que estàs molt al darrere, no? O sigui, el projecte pot agradar moltíssim i es pot veure moltíssim, però ningú ho sap qui ho ha fet. O ho sap la gent que al final busca perquè li ha agradat molt i t'acaba buscant. Però no és una feina d'un reconeixement de que, perquè hi ha estudis molt grans que sí, no? Però perquè ja són campanyes immensament grans. Hem fet coses grans i treballem amb empreses grans, però sí que és cert que molts cops fem una feina que queda molt interna. O sigui, per exemple, ara estem treballant en tota la formació interna, o sigui, tot el contingut que formarà una empresa supergran i a milers de persones. Clar, això queda com molt al darrere, o sigui, no es veu. Sí que hem fet projectes que s'han vist molt, jo què sé, podria dir, hem fet campanyes polítiques, hem fet ara, per exemple, la campanya de l'Ajuntament del 8M l'hem fet nosaltres, tota la campanya dels vídeos i tot. O sigui, no sé, és que hem fet dos projectes que no me'n recordo de molta feina que hem fet, però no sabria dir-te com un projecte en concret que este hizo que tot funcioni. No, o sigui, al final és molta feina de dia a dia i de projectes petits que agraden i un i altre i l'altre, però podria dir que sí, com més rellevants, les dues campanyes polítiques que hem fet i sobretot campanyes per l'Ajuntament, per xarxes hem fet molt, una mica de tot. No podria dir un en concret. Són molts projectes, moltíssims, i abans de finalitzar aquesta entrevista volíem que diguessis un missatge innovador per a aquesta gent que està començant a emprendre, algun missatge per a ells, perquè no s'ataballin i... Crec que innovador, em sembla que no, però crec que per aconseguir un èxit relatiu, perquè no fa falta ser per mi, no fa falta tenir un iate per haver arribat a tenir èxit, o sigui, per mi èxit és poder viure del que m'agrada i fent el que vull, o sigui, per mi ja he alcançat l'èxit. Però bàsicament que no hi ha cap secret, que hi ha per mi tres coses importants, que és feina, feina i feina, treballar, treballar i treballar, i després de treballar hi ha més treball. No hi ha ningú ens regala res, o almenys per mi, o sigui, la meva sensació és que no hi ha res que vingui regalat, és treballar, treballar, treballar i treballar. I al final, si ho fas bé, perquè jo sempre dic, si no ho fas bé ja pots treballar tot el que vulguis, perquè no funcionarà, però si fas bé la teva feina i et poses, al final surt i arriba. Així que, tranquil·litat, que llegarà. Es queda molt motivador. Moltíssimes gràcies, Alba, per dedicar-nos el teu temps, estar amb nosaltres. Molta sort. Gràcies. I moltes gràcies a vosaltres per escoltar i veure aquesta entrevista. Ens veiem a la pròxima RB Talks. Moltes gràcies.